Solsona s'afegeix a la llista de municipis que pateixen les conseqüències de la sequera per la manca de pluges. Divendres va anunciar que s'ha prohibit omplir i reomplir piscines i s'ha demanat limitar al màxim el consum d'aigua per a rec. En granges, l'ús d'aigua queda limitat a les quantitats estrictament necessàries per a l'abeurament i neteja dels animals, així com per a la neteja del recinte, amb les quantitats imprescindibles amb les condicions sanitàries que requereixin. A més, s'ha començat a subministrar aigua amb cisternes al dipòsit de la Salada, a Lladurs, per alentir el descens de les reserves. El consistori també ha avisat de les restriccions a la quinzena de masies i explotacions agràries de Lladurs que estan connectades amb la xarxa de Solsona i que es poden veure més afectades per les dificultats de bombeig de la captació de fonts caldes i l'estat del dipòsit.